Paraules emmetzinades de la Maite Carranza, editat per EDB. Aquesta novel·la està concebuda inicialment per gent jove, però és tan interessant també per gent adulta que l'han editat amb una edició crossover. És una novel·la sobre pederàstia. Està escrita com si fos una investigació policíaca i, per tant, manté des de l'inici molta intriga, però a més també ens permet posar-nos en la pell de la noia abusada. Us en faig un tast. Durant aquests 3 anys m'havia aconseguit ensinistrar, com els lleons, a força d'escamotejar-me l'aliment. Va descobrir que era una arma poderosa i hi va jugar. Tot el que no havien pogut els cops ho va poder la fam. Em tenien dejú, patint, i tot de sobte venia i em deixava ensumar un àpat deliciós. Obria la porta uns instants i una oloreta de pollastre rostit s'escolava dins el soterrani i m'inundava els nadius. Tenir fam i no poder menjar és morir una mica cada minut, cada segon. Si voleu saber com és un maltractador, un abusador, un pederasta, no deixeu de llegir-la.